Iniciaríem ja la primera de les taules rodones. Demanaria als quatre ponents, el Manel Sant Romà, l'Àlex Arenas, l'Ester Roca i l'Ester Gea, que connectin les càmeres i els micròfons per poder començar el debat que us proposem i que, en fi, porta el títol L'impacte de la pandèmia al món casteller, quan i com serà el retorn a les places castelleres, que d'alguna manera és la pregunta que ens estem fent tots i que intentarem buscar respostes en aquesta taula rodona que farem ara. Hem de recordar que el cap de setmana del 8 de març, del 8 de març passat, es van veure els últims castells abans de l'aturada de l'activitat, coincidint amb l'aprovació del decret d'estat d'alarma per la pandèmia. Aquell dia, aquell 8 de març, es van fer molts pilars d'homenatge en actes diversos del Dia de la Dona i d'aquell cap de setmana en destaca, per cert, el 7 de 7 completament femení dels castellers de Barcelona, que probablement serà dels pocs castells que s'han vist enguany el que passarà més a la història per les circumstàncies en què es va produir. El 7 de 7 completament femení dels castellers de Barcelona. De fet, va ser el titular d'aquell cap de setmana des del punt de vista de castells. Des de principis d'any s'havien aconseguit 3 quatres de 8, que és bo recordar-ho perquè estem dient any en blanc. És cert que ha estat any en blanc per la majoria de les colles, però no per tot el món casteller, perquè s'han vist 3 quatres de 8. I donades les circumstàncies i amb les incògnites que existeixen sobre com tornarà el món dels castells, em sembla que és bo valorar els 3 quatres de 8 vistos, perquè bé, hi ha qui diu que costarà tornar a veure castells grans quan tot torni a la normalitat. A les comarques de Barcelona la pretemporada estava en marxa i a la zona tradicional algunes colles just havien tingut temps d'iniciar els primers assajos. Ara, 9 mesos després, algunes colles que havien iniciat alguna activitat amb la canalla l'han hagut de tornar a aturar i només hem tingut notícia, que em sembla que també és bo destacar-ho un dia en una jornada que es commemora el 10è aniversari de la Declaració de Patrimoni Immaterial de la Humanitat, hem tingut notícia del Pilar de 4 que els castellers de Sydney, Austràlia, aprofitant la bona situació de la pandèmia en aquell país, van poder vestir el 19 de novembre passat i que servia per commemorar aquest 10è aniversari. No deixa de ser significatiu que el primer castell post-pandèmia l'haguem vist a l'altra punta del món, a Austràlia. Aquí hem viscut una temporada en blanc o gairebé, sense cap de les grans diades, sense cap gran castell, cap castell de nou en amunt, amb les colles fent mans i mànigues per mantenir el pol social de les entitats a força d'imaginació i de tecnologia, també. És la tecnologia que ens permet també fer aquesta jornada així virtual. I clar, ens preguntem quan ho podrem tornar a engegar tot plegat, quan podrem tornar a la normalitat. El que hem pogut fer a Austràlia ho podrem fer aquí, quan, de quina manera, serà aviat, serà tard. La situació epidemiològica és la que és, ara per ara sembla que controlada, amb mesures que limiten l'activitat social i econòmica, i tots plegats confiem en els efectes que pugui tenir la vacuna, les vacunes, que a casa nostra sembla que es començaran a distribuir, així s'ha explicat, passat festes, per entendre'ns, a partir del mes de gener. En definitiva, quan tornarem a veure castells? Quan es podrà començar una activitat més o menys normal a les colles? Tot i les vacunes, encara estem en situació d'incertesa. Per tant, costa predir com serà el futur. Estem en mans de la política i de la ciència, sobretot. I des de la càtedra per l'estudi del fet casteller s'han volgut reunir alguns experts per intentar fer un exercici de prospectiva amb més coneixement de causa. Experts, d'alguna manera, tots vinculats, per cert, en el món casteller. Saludem d'entrada. Manuel Sant Romà està vinculat a la Colla Jove de Tarragona, diríem que des del primer dia. Ell és astrofísic i matemàtic, investigador del Departament d'Enginyeria Informàtica i Matemàtiques de la Universitat, Rovira i Virgili, casteller, i publicava no fa massa setmanes un article a la revista Castell que diria que es mostrava molt optimista, assegurant que l'any que ve sí que n'hi haurà de castells. Manuel Sant Romà, bon dia, benvingut. Saludem per així comprovar que estigui tot en ordre. Manuel Sant Romà, abans he vist que havia entrat. Perdó, és que estava emmudit per no molestar.
Molt bé. Diu, doncs, si no em veieu, no passa res, no es perdeu res, però diu, doncs, tot això que teniu. Bé, saludem la segona convidada. Això va de virus i de com podem controlar aquest virus. El món casteller és plural, té gent de ciències, gent de lletres. Esther Gea és viròloga, és investigadora del Departament d'Immunologia Viral de la Universitat d'Oxford, a la Gran Bretanya, i per tant és investigadora de tot això que ens està passant. I és castellera, també vinculada als castellers de la Vila de Gràcia. Esther Gea, bon dia. Bon dia, moltes gràcies. Per cert, quin temps fa a Oxford? Molt mal temps. Molt fred. Si et consola el Camp de Tarragona, com a mínim, que és des d'on parlo jo, fa vent, eh? El bufal mestral aquest que tant... Segur que teniu sol, això. Tenim sol, això sí. Durant aquests últims mesos hem sentit parlar molt de models matemàtics. Models matemàtics que serveixen per afinar previsions de com pot anar evolucionant la pandèmia en funció de si es prenen determinades mesures de contenció o no. D'això, de models matemàtics, hi entén molt l'Àlex Arenas, que és físic, és catedràtic del Departament d'Enginyeria Informàtica i Matemàtiques de la Universitat Rovira i Virgili. No és casteller, pròpiament dit, però sí que es declara seguidor dels Nens del Vendrell, on hi té molts amics. Àlex Arenas, bon dia. Hola, bon dia. Què tal? Molt bé. I em sembla que algú que s'escoltarà amb especial atenció al que puguin dir els científics és la nostra quarta convidada, que és l'Esther Roque. Ella és tècnica de cultura, directora tècnica del concurs de castells de Tarragona. És, d'alguna manera, forma part de l'equip que organitza les Diades Castelleres de Tarragona des del punt de vista de l'Ajuntament. Per tant, està en contacte amb les colles. És, d'alguna manera, qui, en el cas de Tarragona, amb el seu equip i les colles, han hagut de posar molta imaginació muntant actes simbòlics durant la temporada que ja hem tancat, per fer notar que, d'acord, que no hi ha castells, però que volem que tornin i que tornin el més aviat possible. Estarà atenta, per tant, m'imagino, Esther, per saber en quin escenari es poden moure les coses durant la temporada que ve. Esther, bon dia. Hola, bon dia. I sí, estaré atenta. Molt bé, a veure, per exemple, Àlex Arenas, com ho veus tot això? Et diuen alguna cosa els models matemàtics de si podrem veure castells aquest any 2021? Ets dels optimistes? Jo sóc optimista des del punt de vista científic perquè penso que ja podríem disposar d'alguns elements que permetessin, sobretot, començar els assajos, que seran fonamentals, i fer una temporada. Ara bé, si parlem de les escales de temps on preveu que això passi, llavors no sóc tan optimista en que sigui de manera immediata. La primera cosa que vull dir és que no podem basar l'activitat castellera en el fet de tenir vacunació, perquè penseu que la vacunació que ens arribarà al primer trimestre només cobrirà a la gent de més alt risc, gent d'avançada edat, per sobre de 85 anys, i a més, la primera línia sanitària. La distribució d'aquesta vacuna no serà trivial, necessitem un abast mundial i jo penso que ens arribarà a persones com els castellers cap a finals d'any com a molt aviat. A més, necessitem que un tant per cent molt elevat de la població es vacuni, per sobre del 60%, per adquirir aquesta immunitat de ramat que ens permetria fer una vida normal. Però per què sóc optimista, dit això, sobre la vacuna i sobre els temps? Perquè disposem d'uns altres elements que ens podrien funcionar molt bé si els utilitzéssim de forma freqüent, que són els tests d'antigen. Una eina que, sens dubte, serà l'eina de l'any 2021 perquè ens permetrà freqüentar una anàlisi d'antigen molt, diguéssim, seqüencial, cada 2-3 dies, i això sí que permetria que totes les colles, tenint a l'abast d'aquests testos, que a més són molt econòmics i molt fàcils de fer, i encara ho seran més, durant l'any 2021, ens podrien deixar un panorama molt més tranquil en el qual les colles es poguessin reunir sabent que no hi ha infectats en els seus membres, poder fer els assajos i possiblement tornar al concurs de castells, per exemple. El concurs hem de dir que serà el 2022. Per tant, queda clar, d'alguna manera, un cert optimisme gràcies a aquestes noves eines del test d'antígens. Manuel Sant Romà, l'article que citava quan et presentava, et mostraves molt optimista.
No se't sent. És que tinc el s'acostum de treure el so. Així puc murmurar. No, sóc optimista, sí, perquè jo sóc un creient en la ciència, bueno, creient no en el sentit de fe, sinó basant-me en dades, no? I per això jo vaig, igual que vaig escriure el mes d'abril, que les bestieses que estava sentint en el món casteller, de que farem castells amb mascaretes o sense pinya o tonteries que s'estaven dient, doncs calia aturar-les, perquè eren veritables bajanades, que deien alguns, pocs afortunadament, doncs ara és al revés, ara és al revés. Ara se senten com a les pel·lícules, no? Que hi ha, que estan els bons estan rodejats pels dolents, no? Els bons som tots els humans i els dolents són el virus, i estem rodejats, i estem morint, i estan... però es comencen a sentir en el fons la música de les tropes salvadores que ens venen a salvar, que són les tropes de la ciència, i la música que sona vacunes, i la música que, com diu l'Àlex, sona a testos, i la música que segurament durant l'any 21 sonarà fins i tot a medicines. Per tant, les tropes estan venint, i el que jo dic és que el món casteller no tan sols s'ha de sentir optimista, sinó que ha de sortir a rebre les tropes vencedores. No ens hem de quedar a la trinxera esperant a ser els últims a fer un pilaret a la desfilada de la victòria, sinó que hem de sortir amb un pla, com deia l'Àlex, jo crec que això ja es veu, no? Oh, és que els testos són cars. Bueno, seran barats d'aquí un dos mesos i caros seran més d'aquí tres, perquè quan es produeixin en mils de milions seran baratíssims. I, per tant, igual que es podran als teatres i amb actes socials amb testos previs, perquè no es pot anar a assajar amb testos previs. Ara, això no ens ho muntarà ningú. Ho hem de fer la coordinadora de colles. I si no ho fa la coordinadora de colles, que ho faci la meva colla. Vull dir que, a veure, jo seguiré insistint en què, ja ho vaig dir a l'agost, es veia venir la situació actual positiva. Les vacunes, en particular les de noves tecnologies, la de Pfizer i la de Moderna, els resultats són espectaculars, són per sentir-nos optimistes i orgullosos dels científics, però bueno, com diu l'Àlex, això encara tardaran. L'entrada de les tropes en massa tardarà un any, però mentrestant ja venen alguns comandos amb els testos per salvar-nos i per evitar que morim tants i per evitar la catàstrofe econòmica. I aquí és on els castellers han de donar un pas endavant, evidentment acordat amb les autoritats sanitàries, i fer un pla, i les colles que vulguin participar, que hi participin, i les que no hi vulguin participar, que no hi participin, i els castellers dintre de cada colla que hi vulguin participar, que hi participin, i els que no hi vulguin participar, que no hi participin. Però jo crec que simplement esperar-nos a que som els últims, precisament, com que som una activitat de risc, l'activitat és de risc, no som un sector de risc, som una activitat de risc, som els que podem demostrar més que els testos funcionen. I que amb un programa ben fet de testos previs als assajos, després entrem allí dintre i estem una hora compartint suors i compartint aires, i si tot això funciona, no funcionarà en altres llocs. Per tant, jo crec que els castells Patrimoni Mundial Immaterial de la Humanitat poden aixecar la bandera de la victòria sobre aquest malson. Havia seguit els consells del Manuel Sant Romà i m'havia mutejat el micròfon. Deia, Esther Gea, com ho veus tot plegat? A més, tu que estàs treballant a la universitat que està desenvolupant una de les vacunes, mostres en la mateixa línia que l'Àlex Arenas o el Manuel Sant Romà? Hola. Bueno, jo no estic treballant amb la vacuna, però sí que treballo amb la resposta immune del virus. Jo estaria més d'acord amb el que diu l'Àlex i no estaria gaire d'acord amb el que diu el Manuel, no? Sí que hi tenim un pla dins de la casuística castellera, no? La coordinadora va fer un pla amb la comissió Covid, de la qual participo, i bueno, jo crec que s'ha de veure una perspectiva des de la població general i una altra des del món casteller, no? Els tests d'antígens són molt útils i estan molt bé per veure quan algú és positiu, no? Però un test negatiu... Bé, hi ha una finestra, no?, en la que podríem donar negatiu en els testos i aquesta persona podria seguir infectant, no? De fet,
una mica menys de la meitat de les infeccions passen durant el període d'incubació. I això jo crec que és molt perillós. Sí que la vacuna jo crec que serà aquí un gran punt d'inflexió. S'haurà de veure quines polítiques segueixen les colles amb la gent que decideixi no vacunar-se. I crec que trigarem, perquè crec que el gruix de les colles castelleres és jove i serem els últims a rebre, no?, aquesta vacuna, malauradament. I bé, jo crec que això s'allargarà, doncs... jo crec que els primers castells els començarem a veure a partir del setembre, segurament, de l'any vinent. Setembre de l'any vinent. Ets la primera que poses una data concreta, eh? Bé, segons els calendaris, això segons els calendaris de vacunació que s'estan donant, no? Això jo no en tinc massa idea, però sí que les pautes de vacunació segons els diferents grups sembla que a finals d'estiu de l'any vinent doncs tindríem un gruix de la població vacunada. S'haurà de veure també quines vacunes es donen. Les vacunes de mRNA sembla que estan evitant, no? La de Pfizer, els resultats de Pfizer són molt bons en quant a transmissió del virus. Les altres vacunes, el que hem vist en estudis animals, és que protegeixen de la malaltia greu, però no de la transmissió. Amb la qual haurem de veure, no?, en humans, això ho hem vist en animals, s'ha detectat virus, haurem de veure en humans si es para la transmissió del virus, perquè una cosa és evitar la malaltia greu, no?, l'altra és si ens podem o no infectar, i estem veient ara que hi ha gent que ha tingut infecció, que ha sigut asimptomàtica i que després encara està patint efectes, no?, el que es diu el Covid persistent, i que no necessàriament han d'haver tingut una malaltia greu per poder tenir aquest Covid persistent, no?, amb això jo seria molt prudent. Quan deies el setembre a l'Ester Roca, he vist que somreia. No sé si és perquè, clar, el setembre és Santa Tecla, que és, diríem, no sé, una de les grans diades de setembre, com a mínim, la gran diada de Tarragona, primer diumenge de festes, la diada de colles locals, la baixada de pilars... així, t'ho imagines possible? En setembre per nosaltres és un mes molt important, no? Llavors només el fet de sentir-lo doncs, ja em fa especial il·lusió. A veure, jo us diré que jo, evidentment, no tinc una vessant tan científica com tenen els meus companys de taula. Tenen una visió, una vessant més tècnica. En aquest sentit, doncs, home, tinc una mica de fer cega amb el que vagin dient els científics. I una mica el que sí que m'adona bona sensació és que es veu una mica la llum al final del túnel, no? Ha estat un any molt dolent en molts aspectes, però en l'aspecte social, que implica una colla castellera, ha estat un any molt dolent. I llavors jo crec que només el fet que ens puguem plantejar la temporada vinent, que hi hagi possibilitat d'assajos i el fet de sentir fins i tot que hi puguin haver castells, doncs, home, jo crec que dona una especial il·lusió. Tant de bo sigui així, jo crec que els castells tenen factors molt importants, fets molt importants, que ajuden a molta gent. I llavors el fet de bueno, que es pugui començar a fer alguna cosa seria interessant. Jo no sé si sóc optimista o no, la veritat és que no ho sé, sentint el Joan Romà, doncs home, la veritat és que fan ganes. Però una mica a veure com va tot i com evoluciona. Després concretarem més coses, sobretot com des del punt de vista d'organització, en quines condicions creus que són les mínimes per poder dir ei, sí que podrem fer castells, insisteixo, des del punt de vista d'organització. Manel Sant Romà, deies que d'alguna manera les colles, el món casteller, la coordinadora, haurien de donar un pas endavant, anar a buscar més que esperar de rebre aquests avanços científics. Com ho faries, això? Micro. En primer lloc, dir que m'encanta sentir l'Ester dir que al setembre farem castells al carrer, perquè això vol dir que abans haurem hagut d'assajar i, per tant, vol dir a la primavera assajar, vull dir que és el que estic dient jo. No, jo no estic dient que comencem a assajar la setmana vinent. Jo el que dic és, com en tot projecte, quan vols arribar a un lloc, si al setembre vols... Pots, no dic que vulguis, però que pots pensar en estar assajant, doncs això tires endarrere i dius, això vol dir que està actuant, això vol dir que hem d'estar assajant perfecte la temporada castellera, si al final abans es començava per Sant Joan. Vull dir, ara les colles noves aquí han canviat la temporada, però abans es començava per Sant Joan, per tant,
començar a assajar fins i tot per Sant Joan i a començar la perfecta. I és absolutament possible. En 6 mesos les coses canviaran. Però una barbaritat. M'agrada això de la virtualitat perquè això queda gravat. I com diu l'Àlex moltes vegades, que li diuen, vostè ha dit, no, si queda gravat. O sigui que d'aquí 6 mesos estarem en una situació absolutament diferent. Ara estem molt malament. I en els pròxims 2 o 3 mesos estarem pitjor. El que passa és que a partir de la primavera estarem molt bé. No ho dic jo, absolutament. Jo no faig prediccions. Jo miro, observo la realitat i en funció d'això faig possibilisme. Les prediccions les fan els científics que, amb els seus models i per això, vull dir que jo crec que fantàstic que estem assajant i estem actuant al setembre o actuant per Santa Úrsula o actuant pel novembre. Voldrà dir que hem assajat abans i jo crec que es pot assajar segur durant aquest any, segur. El tema de la que em deies de com deies, veure, algú ha de fer una actitud activa del món casteller. Estem esperant que la coordinadora ho faci. Jo ja fa 4 mesos que vaig parlar amb el Dani Castillo i segur que l'Esther el coneix ben bé i ho estan parlant. Esperem un pla. Si no el fa la coordinadora, que el faci la càtedra de us proposo els de la càtedra que feu el pla. I amb la coordinadora, vull dir, que algú bellugui, que algú es bellugui. I si no, doncs, bueno, doncs que ho faci alguna colla, jo què sé. O sigui, però, evidentment, s'ha de fer un pla. No s'ha de fer cap pas que no estigui consensuat amb les autoritats sanitàries. Però a mi em consta, directament, no puc dir noms, però consta directament d'autoritats de molt nivell científic sanitàries que el tema dels tests d'antígens pels assajos, i després ja es veurà què passa. Però i amb un sistema controlat, les colles saben perfectament qui són els seus castellers, avui en dia hi ha naps, i evidentment, l'Esther diu, és molt de risc. Home, parles dels castellers, no? Tu ets castellera. Més risc que els castells, que hi pots deixar la vida, no d'això. Per tant, els castellers estem acostumats al risc. I a més no estem obligant a ningú. És que no s'està obligant a ningú. No s'està obligant a cap colla. El pla ha de ser un pla que contempli que les colles s'hi podran apuntar o no s'hi podran apuntar. Els castellers de XXX no hi volen participar, no hi participen. Evidentment, si no hi participa cap colla, és un fracàs total. Però estic convençut de que hi haurà algunes colles que podria dir noms i cognoms que s'hi apuntaran. Això de poder, com a mínim, assajar durant aquest any. Amb un pla consensuat amb les autoritats sanitàries, ho dic. Ja ho he dit diverses vegades, però i insisteixo. Aquest pla ha de ser un pla voluntari per les colles i dintre de les colles, evidentment, igual com sempre, tu vas als assajos o no hi vas. Ara, això sí, els que vagin als assajos, controlats. I seguits. Seguits vol dir, amb la seva app de contactes, aquest ha estat amb aquest assaig, ha donat negatiu, ha pogut passar, per cert, els positius cap a casa i donat nota a les autoritats sanitàries, i la colla XXX ha tingut 43 castellers que han assajat el divendres. Molt bé, ja se sap. I d'aquests 43, 41 han assajat també el dimarts següent. I anar seguint, i evidentment, un 1%, un 2%, un 3% s'infectaran perquè resulta que s'han infectat a casa, perquè resulta que potser s'han infectat a l'assaig, etc. I es va fent el seguiment. Això és, en si mateix és una prova que a mi m'agradaria participar-hi per poder-ho publicar. Perquè això és publicable, no, Àlex? Vull dir, és un article, és un seguiment que ben fet és publicable. Per tant, algú que faci aquest pla, jo crec que ha de ser la coordinadora. Però si no ho fa la coordinadora, que ho faci la càtedra. I si no, ho faci una colla. I les colles que s'hi vulguin apuntar, que s'hi apuntin. Evidentment, l'autorització de tot això, insisteixo per enèsima vegada, ha de venir de les autoritats sanitàries. Però esperar-se a dir, és que això, és que no sé què, és que té molt de risc, és que no és possible, és que no... Vull dir, són els esques que no porten al lloc. Fem possibilisme. És possible? És possible? Sí, és possible. Per tant, mirem com ho fem. I evidentment, insisteixo, això, amb la que està caient, ningú farà el pla. Escolta, si els castellers no volen actuar, mira, un problema menys. Però jo crec que precisament donem-li el tomb. Ens interessa els castellers, però és que jo penso que si aquest pla funciona, és que és un pla de país, és un pla que el país el podrà ensenyar. Imagina't el mes de setembre ensenyant imatges de tios i ties, uns damunt dels altres i que ho fan de forma controlada, sana,
i amb risc, evidentment, de fer-se mal, però no de ser més perillós que qualsevol altra activitat. Per tant, primer, coordinadora, si no ho fan d'aquí 2 mesos. Siguiente, la càtedra, no li costaria res de fer-ho a la càtedra o impulsar-ho, i si no, que ho faci alguna colla, perquè si podem actuar al setembre, comencem a actuar aviat, a assajar, perdó. Àlex? Sí, totalment d'acord amb el Manel. O sigui, us animo a que la vostra posició sigui proactiva. Si espereu que algun govern o algú s'interessi de si esteu assajant o esteu fent castells o no, anem perduts, perquè hi ha moltes altres prioritats al país que tampoc, diguéssim, estan en la primera línia d'allò que el govern ara mateix es planteja. I, per tant, jo animaria exactament, seguint el Manel en aquestes recomanacions, a una posició proactiva de les coses. I és més, voldria obrir un altre meló que també està relacionat amb la pandèmia. Penseu que la pandèmia ha estat una crisi i és una crisi que ens costarà molt de superar. Com deia abans, el tema de la vacunació serà un tema complex perquè assolir aquesta immunitat de ramat no serà trivial. Tenim molt negacionisme, molta desinformació sobre les vacunes, la gent està a l'espera de quins seran els efectes. Sabem que hi ha tot un revolt a la societat que no és gaire científic, però que és entenible, perquè al final la vacuna serà voluntària i ens impedirà algunes coses. Bé, dit això, el meló que volia obrir és que les colles també podrien aprofitar per treure'n coses de positiu d'aquesta crisi. No poder assajar i no poder fer castells no vol dir que la actuació del que significa el món casteller hagi d'estar aturada. Jo pensaria, per exemple, que les diferents colles compartissin coneixements. Tindrem el problema aquest de que moltes vegades faltarà gent en una colla, però tenim altres colles que poden ajudar a l'assaig, a fer la pinya, etc. Tenim models informàtics que ens permeten veure com seran les construccions dels nostres castells. S'hauria de treballar des d'aquest punt de vista, no? Que es pot fer a casa, amb tots els elements que teniu a la colla castellera. Fer aquest impuls i aprofitar d'aquest moment tan crític que hem passat el 2020 i que encara ens queda una mica en el 2021 per reinventar-se quina és l'estructura dels castells, si ha de ser una mera competició o ha de ser una cosa col·laborativa, si les diferents colles poden ajudar-se unes als altres per compartir elements de la colla o fins i tot estudis sobre les estructures que volen fer, que volen provar, i fer d'això una perspectiva de futur. O sigui, portem el món dels castells al segle XXI amb les eines tecnològiques que tenim, aprofitant el problema de la pandèmia, i se'n sortirem millor del que estàvem el 2020. I aquesta és una cosa que poso sobre la taula per si voleu discutir, perquè crec que seria molt interessant. Esther Gea? Hola, sí, doncs jo estic molt d'acord que les colles són un perfecte grup d'estudiar a nivell epidemiològic, no? Jo vaig escriure un article al març demanant que s'aturessin els castells, perquè precisament crec que en una colla castellera el més fàcil que pot passar, no, és que es dispersi un virus. Hi ha un pla de la coordinadora per començar assajos, no sé si s'ha distribuït, però sí que es basa en grups bombolla, jo crec que sí que seria molt interessant. El que passa és que jo crec que sí que s'hi hauria d'assolir un nivell mínim de vacunació, no? Estic d'acord amb l'Àlex que hi ha molta gent que està esperant, no? Que hi ha molt negacionista o que hi ha gent que diu jo m'esperaré a veure què passa, no? Amb les vacunes. Bé, jo m'agradaria dir que l'espera aquesta ja l'hem feta, no? Són els estudis clínics, tota aquesta espera dels resultats de les vacunes. Després, jo crec que els primers castells els anirem veient segons el calendari de vacunació. És com he dit, jo he dit el setembre perquè és el que m'agradaria molt que fos així, però és com quan sembla que estarem la majoria vacunats, no? I després jo crec que haurem d'anar veient, i això ho sabrà més l'Àlex, suposo, que doncs, com s'evoluciona a nivell d'obertura, tancament, no? A nivell de mesures. Està clar que no som un país ric, i no sempre les mesures són les que haurien de ser, amb la qual cosa això crec que és algo que també s'haurà de considerar. No té per què anar alhora, no? La tecnologia amb les mesures que s'apliquen, que siguin raonables o no. Però a nivell de colla castellera, de com haurien de començar els assajos, jo crec que per mi està bastant clar. Crec que hi ha d'haver ja algunes mesures posades, no? Com que sigui que hi hagi un percentatge que estigui vacunat, que hi hagi grups bombolla,
que hi hagi unes mesures d'higiene que estiguin molt preestablertes, que els contactes siguin sempre els mateixos i que no es barregin. Per tant, seran uns assajos molt diferents, no?, del que estem acostumats. Això entronca amb un altre debat que està sent al si de les colles des d'aquest retorn ha de ser tots alhora per entendre'ns o això com per grups bombolles, assajos més limitats. No? Aquest és un altre debat que aquí no hi haguéssim cap representant formal de colles castelleres, en principi no tocaria, però que en tot cas deixo sobre la taula que aquest debat també existeix. Clar, estem parlant de les colles castelleres, Esther Roque, i el públic. És a dir, des del punt de vista d'organització, es pot organitzar una diada en què, perquè clar, la concentració del públic en les diades grans també és molt, hi ha molta densitat. No ho sé, t'imagines haver d'exigir test d'antígens al públic assistent a la diada del migdia de Santa Tecla, per exemple? Entens per on va? És a dir, com una cosa és l'activitat de les colles, l'altra, les colles fan castells a la plaça i al públic. Bueno, ara et respondré. Això sí que volia dir una mica pel que estàvem comentant els meus companys. Jo crec que el fet de poder assajar ja serà un pas molt important. Crec que motivarà molt a la gent. Sí que em genera uns certs dubtes el tema de... Sí que comentava que serien, els testos serien econòmics, i com més abans segurament més econòmics, però sí que em genera una mica de dubte el pressupost que suposa això. És a dir, s'entén que les colles castelleres assagen dos dies a la setmana, a vegades tres, però posem que de mitjana són dos. Si has de fer test doncs, no sé, a unes 200 persones dos dies a la setmana, em genera un dubte que no sé si me'l podreu resoldre o si en aquests treballs que esteu fent o estudis que esteu fent sabeu una mica per on aniria. També pel que dèiem d'assajar, no? Pel que comentava l'Esther de grups bombolla i això. Evidentment no hi ha cap representant de colla castellera, però sí que em veig una mica amb cor de jo que hi treballo sovint amb ells, de dir, ens interessa aquest tipus d'assaig, és a dir, una colla castellera ha de ser selectiva. Una de les coses importants segurament que té el fet casteller és el fet de que i entra gent de totes edats, de tots els gèneres, per tant, en cas que fos grups bombolla o grups més petits, entenc que tu has de seleccionar una mica els teus castellers o castelleres, que em generen una mica de dubte. I llavors, pel que deies del públic, insisteixo, jo crec que els castells tenen uns valors que van intrínsecs i llavors ens val la pena fer una actuació sense públic, ens val la pena plantejar-nos una diada de Santa Tecla, una diada de primer diumenge, no sé, per dir alguna cosa, al Camp del Nàstic o a la TAP. Ens val la pena fer un pilar caminant que la gent no pugui acompanyar el pilar. En tot cas, jo crec que això seria un altre debat, però sí que ens anirà venint a mesura que vagi avançant l'estiu també, que puguem segurament fer més activitat al carrer. I és una cosa que no la veig excessivament, no la veig massa clara, és a dir, no crec que valgui la pena fer una actuació si no podem oferir-la al públic, al final és en qui oferim. Àlex, endavant. Sí, volia comentar una mica més sobre el tema aquest del testeig i tal. Estem parlant com si les colles castelleres tinguessin una idiosincràsia pròpia diferent de la que tenen molts altres events en els que es produeixen acumulació. Doncs bé, ja us puc avançar que al principi del 2021 serà el moment dels tests ràpids a tot arreu. Penseu que avui mateix comença el pilot de la sala Apolo, on faran un event multitudinari i tothom es testejarà abans d'entrar i es farà un control, perquè és un seguiment mèdic, amb unes PCRs, en un lloc on hi haurà una assistència massiva. Però el mateix que us dic, això ho farà Fira de Barcelona, amb els que hem estat parlant, i tenen un pla perfectament dissenyat per obrir tots els congressos que fa Fira de Barcelona, on concentren milers de persones en els llocs tancats que tenen els espais de la Fira durant diversos dies. També és cert que l'Estat espanyol està estudiant que tot el tema dels viatges es faci mitjançant test d'antígens i, per tant, el test d'antígen, que ara el tenim més evolucionat, i un Panbio, per exemple, estaríem parlant d'un preu que és inferior a 5 euros per cada test. És a dir, estem parlant d'un element que és realment econòmic. Però és que no només és això. Aquesta que es fa només en prova nasal està passant ja amb uns...
amb uns altres elements que ha estudiat la Universitat d'Oxford, és un test de saliva, es diu saliva direct, i quan aquest tingui fiabilitat segurament s'acabarà imposant a l'anterior perquè encara és més fàcil de fer, no necessita d'un buffer amb les gotetes que has de posar a la mostra, etc. És a dir, estem parlant d'una tecnologia que és absolutament simple, que des del punt de vista econòmic és molt baix comparat amb el que és una PCR, que val 10 o 15 vegades més que un test ràpid, i és cert que això ho veurem a tot arreu. Per tant, els castells no poden ser independents d'això. És a dir, si es permet que s'obri un gran event a la Fira de Barcelona, les cambres de comerç per entrar a les fàbriques de la SEAT, etc., nosaltres ho hem de reclamar també des del món casteller. Hem d'estar en aquesta mateixa línia, perquè és el mateix. Estem parlant grup bombolla, no assistència de públic, tot això és el que es trencarà en el 2021. No podem treballar amb els grups bombolla, no podem no tenir públic. Ara bé, per tenir-ho, el que hem de fer és tenir eines que ens ho permetin fer de la manera més segura possible. I recordeu, el risc zero no existirà. Ni tan sols amb la vacuna existirà el risc zero. Com deia, no sabem si, per exemple, una persona que es vacuni durant un temps encara pot ser infecciosa, perquè el virus encara estarà a la part respiratòria alta, a les vies altes respiratòries, i per tant podria ser possible que una persona amb vacunació pogués contagiar. Per tant, el que hem de tenir són elements de seguretats, saber assumir el risc i passar a la nova fase que necessàriament ha de trencar aquestes bombolles i ha de permetre fer vida en societat. Per això ha de passar amb aquest criteri de tenir una posició proactiva de testeig per assegurar que aquest risc es redueix al mínim. I si no pensem així, no tindria sentit estar parlant o de castells, o com us deia, de Fira Barcelona, o com us deia, de la Cambra de Comerç, o com us deia, de tots els aeroports. Per tant, tots els events massius que concentrin persones passaran per aquest filtratge, sí o sí. L'única pregunta que us heu de fer és: volem estar en aquesta primera línia amb aquestes persones o no? I segons aquesta resposta, tirem endavant. Manel, Esther, Gea, algun comentari a afegir a tot això? Jo estic bastant. Digues, Manel. No, dic que jo crec que, insisteixo, un pla vol dir fer previsions sobre possibilitats i analitzar, perquè hi ha moltíssimes coses, però no variables, sinó que quan diem castells vol dir que els castells no és únicament les actuacions, i les actuacions no són únicament les colles, sinó que és el públic. Vol dir analitzar tots els components i veure què es fa en cada cas. Jo insisteixo, una vegada més, començar a assajar en els pròxims, diguem-ne, amb horitzó primavera, és possible. I si no es fa, voldrà dir que algú no ha fet la feina. Perquè és possible. Deixem vacunes. Deixem vacunes. Les vacunes, oblidem-se les vacunes. Parlem de testos. Els testos d'antígens, com diu l'Àlex, estan venint, però a carretades. S'estan començant a comprar en les farmàcies gairebé sense recepta metge, i anirà a més. I quan vinguin els de saliva, pràcticament serà allò. O sigui, abans d'entrar a l'assaig, si em permeteu la broma, escopir. O sigui, estem allí. Per tant, com a món casteller, que tenim una federació que es diu coordinadora, sisplau, que la federació ho faci, perquè és que si no ho fa, és que ho farà alguna colla, i potser hauríem de començar a fer les colles, perquè segurament que costaria menys. El que passa és que llavors anar a negociar colla per colla amb les autoritats sanitàries és una bestiesa. Vull dir, però els tests d'antígens estan aquí, els tests d'antígens seran baratos. A veure, si hi ha empreses que paguen l'assegurança o que contribueixen a l'assegurança dels castells, hi haurà empreses que contribuiran als testos d'antígens. Estic convençut que a Valls i a Vilafranca i a Tarragona hi ha empreses que estan disposades a pagar els 300 o 400 euros que val un assaig. Assaig patrocinat per... És que, a veure, fem anar una mica la... Que això ho tenim per pensar, no simplement per estar deprimits o per pensar que hi ha moltes complicacions. Evidentment que hi ha moltes complicacions, però fer un pla vol dir mirar coses que són possibles. Insisteixo, començar l'activitat castellera a horitzó primavera, horitzó estiu, per Sant Joan,
l'activitat castellera vol dir poder-se reunir, a pujar uns damunt dels altres i a formar la canalla i a tornar a l'activitat social, a veure, ho estaran fent, és que l'Àlex ho deia, és que és així, és que d'aquí unes setmanes ho estaran fent els teatres, ho estaran fent les fires, ho estaran fent empreses, perquè no ho han de fer les colles castelleres. I després, d'aquí en endavant, bueno, ja veurem què passa. És possible que les actuacions no es puguin fer, potser no, però començar a assajar és absolutament possible. Insisteixo, s'ha de fer un pla, i el pla ja comença a urgir. Jo no l'he vist, aquest pla. No sé si alguna colla l'ha vist, segurament, perquè com que les colles tampoc ens podem reunir, potser l'han vist les... Però jo no crec que hi hagi un pla, perquè el que hi ha són... Bueno, sí, evidentment, hi ha pors, hi ha incògnites, hi ha... Però jo crec que tal com estan venint les coses i la direcció que porten, em sembla que seria negligent per part de les colles castelleres i per part del conjunt de la comunitat castellera no preparar-nos per les, diguem-ne, pel sol que està sortint. Mm-hmm. Esther, també volies dir? Sí, estic bastant d'acord en que els castells hauran d'anar en coordinància, no?, amb com es gestionen els events massius, no? El que sí que, per exemple, congressos com fires i aquestes coses, si encara es requereix una distància de seguretat, és alguna cosa que els castells sí que no tenen, no? En el que dins d'una pinya doncs, estàs doncs, molts, molts minuts en contacte, respiració amb respiració amb una altra persona. I després, bueno, sí, estic molt d'acord de que es podria començar a assajar. Sí que hi ha un pla, si no s'ha vist, doncs no sé com això ho gestiona la coordinadora, però jo crec que bé, que haurem d'anar en concordància, depèn de com estigui tot, i sobretot si els events massius ja tenen una política de com s'han de gestionar, doncs sí que els castells es poden gestionar de manera similar, no? Tot i que la... Per mi hi ha algunes coses a diferents, no?, dels events massius. Hi ha un contacte molt íntim a dins d'un castell. Mm-hmm. Deixeu-me recordar a les persones que estan escoltant que hi ha la possibilitat de dirigir preguntes als ponents, que ho començaríem a arrencar d'aquí a una estona, a dirigir aquestes preguntes, i que ho heu de fer a través del xat. Ja, de fet, ja hi ha alguna cosa que es planteja, per exemple, d'això que s'ha dit dels tests d'antígens, encara que siguin barats, suposen un cost econòmic per les colles, diu la Sílvia Simó, diu, m'agradaria que algú dels ponents exposi com s'hauria de fer la previsió econòmica per pagar tots aquests tests i que això arribi a totes les colles, i remarca que totes les colles, i afegeix que si una colla de 50 persones assaja dos cops per setmana, a 4 euros per test, són uns 1.600 euros al mes només en testos. És plausible, això? A veure... No. Perdó. Sí, ara sí. El tema dels 4 euros per test, això és com el preu del petroli. Vull dir, el tema del el preu de qualsevol cosa. Si és avui, no sé, comprat en farmàcia, i avui, d'aquí un mes seran 2 euros, per dir alguna cosa. I d'aquí dos mesos serà 1 euro. Només cal mirar les gràfiques dels preus, vull dir, i dels productes que estan sortint. Per tant, a veure, dels 1.600 euros poden ser 500. Insisteixo, 500 euros per assaig, estic convençut de que hi ha empreses o les colles. Aquí els plans econòmics són algo que es fa una vegada tu tens un pla del que vols fer. I les previsions, insisteixo, les previsions diners seran a la baixa, segur, amb els testos, perquè els testos no aniran a l'alça, perquè estem parlant de testar, de fer mils de milions de testos al dia. Per tant, en aquests moments es fan desenes de milions de testos al dia. Quan estem parlant que en pocs mesos es faran mils de milions de testos al dia, no cal ser economista per veure que els preus cauran en picat i que en aquests moments és un producte de luxe. D'aquí uns temps seran, doncs això, escopir, allò que serà literalment, segur que serà molt més barat. Per tant, jo aquí no li veig el problema. I respecte a si serà per tots o no serà per tots, bueno, per això cal fer un pla. Perquè una cosa és una activitat subvencionada, l'altra és una activitat que les colles han de contribuir a pagar, l'altra és, si és voluntari, no és voluntari, jo insisteixo, en el meu model, això no, aquest pla no ha de dir
totes les colles serà, sinó que hauria de ser quines colles volen participar, perquè per mi el model hauria de ser un model molt controlat, un model que pogués permetre un seguiment dels mils de castellers que hi participaran. Posem que hi participin 50 colles, a 100 castellers per colla, estem parlant de 5.000 persones que estan participant. I aquestes 5.000 persones poden formar part d'un, si em permeteu, assaig de fase 4 o de fase 5, és a dir, un assaig d'un no científic, però sí molt controlat, en el qual tothom, en noms i cognoms, voluntàriament, que voluntàriament participa en aquests assajos, que són de lliure participació i res de bombolles, vull dir, el que vulgui participar, participa, el que no vulgui participar, participa. I, per cert, tu te pots infectar amb l'alè d'un que tens al davant, però també te pots infectar al metro. Vull dir que la gent ha de poder fer vida normal i, evidentment, fer-li el seguiment. I si s'ha infectat a l'assaig o no s'ha infectat a l'assaig, aquí lo important és aquesta persona està controlada. Cada vegada que fa una activitat de molt alt risc, està controlada. I se sap com evoluciona. I aleshores, insisteixo, si, com jo crec i com és possible, aquest assaig té èxit i el nivell d'infecció és molt baix, això li giraria amb la truita. Perquè llavors resulta que una gent que positivament, dos vegades a la setmana, està respirant el mateix aire que altra gent, que per cert, han donat negatiu a l'entrada. Per cert, han donat negatiu a l'entrada. Aquest 50% és d'error. Sí, bueno, esclar, la vacuna té un error d'un 5%. Tot té errors, no hi ha la seguretat 100%. Però si estàs fent testos sistemàtics i aquesta gent tenen una evolució, diguem-ne, bona i amb molt poca infecció entre aquesta gent, li gires la truita i dius, senyors, humanitat, amics, ciutadans, els castellers, que tenen una activitat d'alt risc infecciós, no s'estan infectant més que el resta de la població. Per tant, ànim que això va bé. Ara, insisteixo una vegada més, cal fer un pla. Jo dubto que existeixi aquest pla, que aquest pla estigui en el paper, sí, però aquest pla és un pla que no es coneix i que en tot cas no ha arribat a les colles. Jo no he sentit que la meva colla digui, senyors, estem d'acord en participar en aquest pla de la coordinadora? Jo no ho he vist. Per tant, si existeix, felicito. I us felicito, però jo no l'he vist i penso que ja anem una mica tard. Bé, una mica tard, no anem tard perquè hi ha temps, però jo crec que en els pròxims 2-3 mesos aquest pla hauria de ser considerat per les colles per si s'hi volen sumar o no s'hi volen sumar. I aquelles colles que s'hi vulguin sumar, doncs han de ser en unes determinades condicions, que puguin controlar la seva gent, que en cada colla hi hagi una persona d'àmbit sanitari, que les colles ja el tenen. Pràcticament totes les colles tenen metges o infermers o infermeres que són part de les colles i que poden participar en el seguiment d'aquest programa, d'aquest pla. Jo crec que ens ho hem d'agafar així. Podem no agafar-nos així? Sí. Passa res? No. Simplement doncs, que serem els últims en sortir de la cua. Quan jo penso que tenim una oportunitat, els castellers, els castells, tenen una oportunitat de fer de la necessitat virtut. Necessitem les vacunes, necessitem els testos, però és que, a més, nosaltres, que som l'activitat de més risc del món, des del punt de vista infecciós, no hi ha cap activitat de més risc. Evidentment, estar 8 hores al dia amb malalts és de molt més risc, però a part dels soldats de primera línia, que són els sanitaris, no hi ha ningú, ni els que van a ballar, o sigui, estàs literalment uns damunt dels altres, uns respirant el que respiren els altres. Si aquests aconseguim sortir-nos-en, és que és una notícia fantàstica per tothom. I per sortir-nos-en, la ciència ens dona eines. I per cert, la societat les està adoptant, les empreses ho estan adoptant, les organitzacions ho estan adoptant. Per cert, cada vegada serà més barat. Es veu venir? És que no és allò que dius, uf, no, no, és que la dinàmica serà aquesta durant aquest any. Per tant, sumem-nos-hi. Em sembla que amb això dels plans hi ha una certa... No esteu parlant del mateix, el Manel Sant Romà i l'Estergea, perquè el Manel parla d'aquest pla de futur que Estergea intueixo que encara no està fet. Tu parlaves dels plans que han estat vigents fins ara, diguéssim, no? De com mantenir una certa activitat. És a dir, el pla que diu el Manel encara no s'hi ha començat a treballar, interpreto, va així això? No, bueno, no, aquests plans, aquests protocols que havia elaborat la coordinadora sí que els tenen totes les colles.
Sí, aquests protocols els tenen totes les colles i sí que són de el que seria com tornar a l'activitat castellera, no? Que sí que es basa en això que deia el Manuel, d'un model molt controlat, on hi hagi unes bombolles que es puguin anar ampliant a mesura que, home, sí, no es pot anar en contra de la llei, no? Aleshores, si la llei et permet només es permet uns grups de 6 persones, doncs anar d'acord amb això i anar-los ampliant a mesura que es pugui i que es permeti en la situació epidemiològica i que permeti al govern. El que no... Bé, parlem de plans diferents. Sí. Jo sí. Penso Àlex. Penso, Esther, que el que està proposant el Manel, i Manel, corregeix-me si m'equivoco, és el mateix que estan fent, per exemple, avui la Sala Polo. És a dir, els castellers, com a tals, poden proposar un pilot on hi hagi un control d'algunes colles castelleres que, com el Manel diu, no tenen per què ser totes, només aquelles que estiguin disponibles, i es fa un pla perquè aquest pilot, en el que demostres a la societat, amb el permís de l'autorització sanitària, que tiraràs endavant. I entenc, Esther, que tu el que estàs dient és dir, no, esperem que les autoritats vagin obrint i quan ens toqui, diguéssim, que es puguin fer aquests grups, etc., doncs ja ho podrem fer. I em sembla que les dues coses quadren si s'entén que el Manel proposa un pilot que hauries de presentar a Salut i demanar la teva excepcionalitat, i tu el que estàs dient és que, clar, evidentment, ara mateix això no es pot fer sense aquesta autorització. Sí, exacte. El que passa és que per mi hi ha aquí un problema, un debat, no?, en el que hi ha activitats en les que hi ha un component econòmic molt fort, no?, i que per això s'està pressionant tant, perquè ja s'avanci en tot aquest tema, i després hi ha unes activitats en què no són necessàries, com serien els castells. I a tots ens agrada molt fer castells, estaria molt bé tornar a fer castells de seguida, però és el risc necessari per molta gent. Hi ha molta gent d'edat avançada que participa a les colles. És aquest risc necessari per una activitat que no és de primera necessitat? Preguntem-ho a les colles i preguntem-ho a les autoritats sanitàries. Sí, sí, però el que per mi vull dir és que són dos propostes molt diferents perquè per mi planteja aquest debat, no? És el risc necessari en una activitat que no és necessària? A veure, jo t'entenc, Esther, i a més estic amb tu, però clar, entenc el que està passant al món. A veure, és necessari obrir la Sala Polo avui i ficar dintre 1.000 persones perquè vegin una actuació de teatre? Estem d'acord que això és un problema econòmic, també. Clar. Però, a veure, estem sentint que la cultura, i jo hi crec, és un element fonamental de la nostra societat, tant com l'economia. O sigui, perdre els castells a Catalunya no és que sigui un desastre econòmic, és que és un desastre monumental, no? I clar, si aquests tempos no acompanyen, el que passa és que les persones doncs canvien de parer, deixen la colla, ja no és el mateix, m'entens? O sigui, s'ha de mantenir l'esperit. I penso que, Manel, la proposta que està fent és, ostres, mantenim l'esperit, siguem valents, fem una proposta, anem a Salut, diem-li, escolta'm, aquesta colla i aquesta, ho volem fer així, i ho hem pensat, i ho farem d'aquesta manera, i farem el seguiment, i correm el risc, igual que corren el risc la gent que anirà avui a l'Apolo, perquè han anat voluntàriament, ningú els ha obligat a punta de pistola, però, com a mínim, tens la possibilitat d'estar en aquesta primera sortida. I també estic d'acord amb el Manel que com a experiment epidemiològic potser és dels únics del món on concentres tanta gent amb un control de seguretat que és aquest que estem parlant dels testos mentre no hi hagi altres elements, les aplicacions informàtiques per fer testeig i rastreig i veure si això funciona. Igual que podria passar que la Sala Polo avui quan facin les PCRs d'aquí dues setmanes ja tinguin ser infectats. Evidentment, sí que és cert que la gent que s'apuntarà a la Sala Polo avui no serà gent de risc, no serà gent de 85 anys que pugui palmar si agafa la Covid. El mateix hauria de passar a les colles castelleres. Quan hauria de ser voluntari, la gent que s'apunta sap que està en un estudi pilot, com el que es posa la primera vacuna en fase 3, d'acord? Sí, sí, amb això estic molt d'acord, que podríem participar i que són uns grans grups d'estudi epidemiològic, precisament, i més per infeccions respiratòries, O sigui, crec que és superinteressant. El que passa és que jo ho veia com un plantejament d'obrir-ho totalment a totes les colles. Com a estudi pilot i amb grups molt controlats, jo crec que és una gran idea. El que passa és que és això, s'haurà de fer molt bé, no? Jo crec que haurà de ser un estudi que estigui molt controlat a nivell epidemiològic
i bueno, tenir unes quantes mesures que siguin, no?, doncs com els testos. Jo sí que faria uns grups bombolla que anessin ampliant a mesura que passa el temps. Esther Roca, a mi em dona la sensació, em fa la sensació que els organitzadors de Diades Castelleres se'ls complicarà la vida aquests pròxims mesos en la mesura que tot això que estem parlant, en fi, es vagi desenvolupant. I per molt que la tecnologia, com ens deien l'Àlex, el Manel, vagi evolucionant a convertir-se en tecnologia més fàcil d'usar i més barata, però el que està clar és que es complica molt la logística d'organització ja d'una colla castellera i d'una diada castellera. La veritat és que se'ns complica la feina, però podem acabar veient castells, no serà un problema. Jo crec que és un debat molt, molt interessant i que donaria molt, molt de sí. Crec, però, que són dos, o sigui, hi ha dos aspectes diferents. És a dir, el tema que esteu dient de fer un estudi amb les colles castelleres crec que és interessantíssim, però crec que aquí no dona la possibilitat a totes les colles castelleres d'assajar per igual, pel que jo estic entenent, no? Llavors jo crec que són dues coses diferents. Si es poden començar els assajos amb el format, que ja sé que segurament res tornarà a ser com era fa un any, però si es podran tornar a començar els assajos amb els formats amb el que estàvem acostumats o amb el que coneixem, i el que deia abans, que hi pugui assistir tothom que forma part d'una colla castellera, o si es podrà començar a assajar amb limitacions, ja sigui d'edat, ja sigui de grups, etc. Però crec que és un debat interessant, que insisteixo que donaria molt de sí. I pel que dius de l'organització, nosaltres sempre estem, o intentem almenys, estar a disposició del que necessitin les colles castelleres, així com totes les altres entitats que puguin estar involucrades, en el nostre cas, en el cas de Santa Tecla, Sant Magí, Sant Joan, no? Per tant, seguirem treballant colze a colze amb les colles per intentar fer-ho el més fàcil possible, tant per colles com per públic com per tothom que pugui assistir. I que si això ens genera feina, doncs cap problema, que en tenim moltes ganes i tenim moltes ganes de tornar a estar al carrer, de poder tornar a treballar amb el que ens agrada. Escolteu, estem a la recta final. Hi ha algunes en fi, intervencions. Per exemple, la mascareta la contemplem amb aquest escenari que esteu dibuixant? Pregunten, eh? No. Àlex? Sí, a veure, cuidado. No es poden fer castells amb mascareta. Que no es tregui de context, la mascareta, evidentment, 100% a tot arreu. Però igual que quan menges te la treus, quan fas castells també te la treus, la mascareta. Vull dir, dintre d'una... Més que assaig, dintre d'un pla de les colles que vulguin, controladament, amb la gent que entra fent-se test, fent castells dintre de la colla, diguem-ne. Home, si es vol portar mentre no es fa, però quan vas a fer castells també ho podries fer amb mascareta. Però vull dir, bueno, jo crec que no ha de ser quelcom que sigui obligatori, perquè has d'assumir el risc de que, bueno, de que pot haver-hi algun fals negatiu que hagi entrat i que contamini. Sí que si vols previndre això, doncs portar mascareta doncs està bé, però bueno, vull dir, fer castells amb mascareta, bueno, de fet tampoc impedeix molt. Però bueno, amb una pinya i m'imagino amb un folre les mascaretes anirien, no sé, prefereixo treure la mascareta. Però se'm fa difícil pensar en algú que m'està posant un dit pel costat de l'ull traient-me la mascareta i encara complicant més les coses, no? Però bueno, és possible. Àlex, Esther, voleu afegir alguna cosa en relació a això? No, jo crec que si féssim un estudi pilot, doncs la gràcia seria que fos sense mascareta. Però, i que, evidentment, fer castells amb mascareta és complicat, no? Depèn, aquí, si ja estem posant mesures de seguretat, doncs, bueno, s'hauria de discutir, no?, quina és la feasibilitat de fer castells amb mascareta.
Escolteu una cosa, m'indiquen que entre el públic i el Pau Comprovin, que és de la coordinadora de Colles Castelleres i que d'alguna manera m'estan explicant que és demana intervenir per al·lusions sobre, suposo, sobre la qüestió aquesta que comentàvem de, que comentàveu dels estudis i del paper que ha de tenir la coordinadora. Ell és responsable justament del grup de treball Covid del que parlava l'Estergia, del qual en forma part. No sé si el Pau Comprovin pot engegar la màquina, pot engegar la càmera i l'àudio i tindria un temps per intervenir. Pau, hi ets? No respon. En fi, en tot cas, ho deixaríem pendent. Diuen, el plantejament que fa el Manel Sant Romà és molt interessant, però crec sincerament que s'està minimitzant el cost econòmic. Jo també estic rebent missatges privats en aquest sentit de la qüestió econòmica que pel que pot suposar, malgrat la fórmula que deia és de buscar sponsors pels assajos i tot això. Diu, fins i tot amb testos molt més barats, parlar d'un cost de 400 euros per assaig a dia d'avui és difícilment assumible. El que ens ha tocat anar, qui ho diu això és Guillermo Soler, diu, els qui ens ha tocat anar a buscar diners pels castells sabem com de complicat és esgarrapar 500 euros a una empresa privada. I aquí parlem d'una activitat que és gratuïta tant pel participant com pel públic. En una sala de concerts pots afegir fàcilment un cost d'un euro a l'entrada, però és evident que cal analitzar quines opcions hi ha per anar en aquesta direcció. Opinió que s'expressa, si voleu afegir-hi algun comentari. Bé, crec que no dic que no sigui complicat. Insisteixo una vegada més, per dir alguna cosa, 100 persones en un assaig raonablement, 100 persones no està malament per un assaig, 200 persones en un assaig de conya, a un euro, insisteixo que es pot preveure, potser m'equivocaré, però jo faig la predicció de que el mes de març estarem parlant d'un euro, de testos d'un euro, a un euro, 200 euros, bueno, sí, no, són calés, vull dir que no dic que no siguin calés, però jo penso que aquella manera, més tenint en compte que no és un tema de sostenible, és a dir, que no és un tema que hàgim de pensar, doncs, allò de dir, bueno, doncs que ara els castellers, cada assaig costarà 200 euros, estem parlant d'un període de temps limitat, d'un any, per dir alguna cosa, no? Jo crec que es pot plantejar i que hi poden haver-hi altres fórmules també per part de la evidentment els fons públics no estan per grans alegries, però jo penso que no és un problema insuperable. Si estéssim parlant, òbviament, a 4-5 euros per test, sí que doncs seria difícilment assumible. Però jo penso que, no ho sé, no sóc ni economista ni farmacèutic, però, lògicament, si estem parlant de que els testos s'imposaran i, per tant, estem parlant de desenes de... El mercat ha de portar mils de milions de testos al dia, jo no crec que estiguem parlant de 4 o 5 euros al test. Perquè, clar, si no, és que si no, penso que el que hauríem de fer tots és dedicar-nos a fer negocis amb això dels testos. Perquè mils de milions de testos al dia... 5 euros són 5.000 milions de només per testos. No, jo crec que baixaran molt de preu. Si fossin aquests preus, efectivament, seria... Però el pla, jo insisteixo, té un horitzó, els assajos en qualsevol... En una temporada normal, els assajos comencen al febrer-març. Per tant, si aquí poguéssim començar els assajos a l'abril-maig, jo crec que a l'abril-maig estarem en una situació... Previsiblement haurem passat un hivern horrible en llocs diferents d'altres. Evidentment, la cosa anirà per barris. Hi ha llocs on serà un... Bueno, als Estats Units, el que es veu, no? A més, cal llegir la premsa, veure la televisió. S'espera una massacre, perdoneu l'expressió. En altres llocs potser anirà millor, però serà molt dur a l'hivern. Però, després la primavera, previsiblement, per les dades que es veuen, pels models que hi ha, no sé, l'Àlex em corregirà, però la tercera onada està cantada. Fins i tot si un mira les onades de la grip del 18 i mira les onades d'ara, és que han passat 100 anys i amb tota la ciència que tenim, i és una fotografia de lo que va passar el 18.
És a dir, hi ha una segona onada més forta que la primera i una tercera onada que està entre la primera i la segona en quant a forta, diguem-ne. Aquesta tercera onada està cantada. Jo espero que no hi haurà una quarta onada, perquè ja arribarem a temps amb els testos i després amb les vacunes. Però serà difícil. Però insisteixo, amb horitzó primavera, assajos amb testos i, evidentment, jo insisteixo que hi ha d'haver un pla i aquest pla no és un pla que vingui donat a les colles. Les colles l'acceptaran o no l'acceptaran. Hi haurà colles que voldran participar i colles que no. Això no és una, no és una normativa que sortirà en el BOE. I a partir d'ara podreu fer això o podreu fer allò. No. Ha de ser un pla acordat amb les autoritats en el qual se digui les colles que vulguin participar en aquest pla de tornada als assajos serà així, així, així i així. I insisteixo que és possible. Continuem tenint intervencions a l'entorn de la qüestió econòmica. En fi, l'economia de les colles és la que és, i més després d'un any en el que, per entendre'ns, no han rebut ingressos per actuacions. Hi ha altres intervencions. Per exemple, l'Ivan ens demana, us demana, les diades castelleres com les hem d'entendre? Compartir pinyes sense distància amb el públic, etc. Això només arribarà quan tothom estigui vacunat. En quin any situeu aquest estadi? Tornarem algun dia a la plena normalitat? A veure. Davant. A mi m'agradaria contestar que hem de pensar que la normalitat ha canviat ja. O sigui, el nostre món ha canviat. No serem mai més com abans del 2019, però ens aproparem tant com puguem amb allò que volíem fer. D'acord? Llavors, penseu una cosa. En el moment que ens arribin les vacunes per les persones de més risc, abaixarem el que se'n diu l'índex fatality ratio, que ara a Catalunya és molt elevat. O sigui, ara, ho vaig dir ahir a Tot es Mou, cada 1.000 casos que reporten, allò que diuen, avui s'han trobat 1.250 positius de Covid. Vale. Doncs cada 1.000 es converteixen en 14 morts, dies després. Per tant, cada dia que tens 1.000, 14 morts un altre dia en el proper futur. D'acord? Si nosaltres aconseguim amb la vacunació que aquest índex fatality ratio baixi molt, i passarà, llavors estarem parlant d'un altre panorama. Un panorama on la gent es pot infectar, però aquesta gent no és de risc. Per tant, la mortalitat serà molt inferior. I aquest escenari que dibuixava el Manel, que és bastant cert, a la primavera esperem tenir un índex fatality ratio molt baix i esperem també que l'índex d'hospitalització baixi. Llavors estarem parlant d'altres elements que canvien l'escenari pandèmic i que podrien permetre'ns un cert moviment, d'acord? Per tant, recordeu això de com viure amb el virus? Doncs n'hem d'aprendre, però de veritat. I fins ara no n'hem après, d'acord? Llavors, aprendre com viure amb el virus serà en la nova situació pandèmica que tinguem en el 2021, quines coses podríem fer, donat que el sistema sanitari ja no trobarà aquest estrès, ni la mortalitat serà la mortalitat tan elevada que tenim avui en dia a Catalunya. Per tant, quan tot això passi, i això passarà en els propers mesos, podríem estar parlant d'un altre escenari on potser caldria fer de nou la taula rodona i prendre decisions ja, diguéssim, amb un conjunt d'elements al nostre abans que canviaran en els propers 3 mesos. Serà així. Algun comentari més sobre aquesta qüestió? Trobo destacable que la majoria d'intervencions estiguin des del punt de vista de la qüestió econòmica. Per tant, és un tema que veig que preocupa bastant. Suposo, en fi, que el públic assistent a aquesta taula rodona és públic molt vinculat a colles castelleres, per tant, són coneixedors de quina és la situació econòmica de les colles i veig que es considera força un obstacle en aquest sentit. Deixeu-me comprovar si... Jo volia fer un comentari, sí. Que veig alguna intervenció en el sentit de dir que un pla que discrimina econòmicament no pot ser patrocinat per la coordinadora. A veure, si no ho fa la coordinadora, que ho faria, diguem-ne, obrint-ho a totes les colles, ho farà alguna colla. Potser no l'autoritzarà l'autoritat sanitària, per tant no ho podrà fer. Però vull dir que, a veure, no pensem que les colles són un món uniforme. Avui em preguntava una periodista, però això necessitaria el consens de totes les colles. A veure, consens i món casteller són paraules que són antinòmiques, no? O sigui, el que és blanc no vol saber res del que és negre i el que és negre no vol saber res del que és blanc. Per tant,
jo crec que el més aproximat, diguem-ne, a pensar en tot el món casteller seria precisament un pla. Evidentment, el pla s'ha de fer i pot contemplar el que vulguin contemplar, però un pla que vingués de la coordinadora i que es proposés a les colles que el volguessin acceptar o no. I, evidentment, això no estem parlant de si publicitat sí, publicitat no, portar, que ja va ser un follon, sinó que és un tema, diguem-ne, de caire diferent. Evidentment, té una connotació econòmica, però jo penso que podria ser perfectament, seria millor que vingués de la coordinadora, perquè si no, jo em puc imaginar algunes colles que, en lloc de pensar en castells amb mascareta o amb sense pinya, pensaran en assajos patrocinats i ho faran si els autoritzen les autoritats sanitàries, evidentment. No et sentim, Francesc. Perdó, deia que abans d'acabar un últim intent per veure si el Pau Camprovín, que volia fer una intervenció, suposo que per aclarir alguna cosa en relació a la coordinadora i tot plegat, no sé si... Hola. Ara sí, que ets el Pau? Sí. M'escolteu? Sí, endavant. Perfecte. No, home, gràcies per l'oportunitat. Simplement explicar una mica que crec que ja les últimes intervencions que hi ha hagut en el xat s'ha expressat bastant bé tota l'opinió i del fet, no? Com a coordinadora hem d'actuar en l'àmbit de favorir a totes les colles. Crec que molts dels temes i conceptes que s'han explicat aquí podrien ser viables en una part de colles, però no en la totalitat ni molt menys. La realitat econòmica de moltes de les colles a dia d'avui està molt allunyada del que s'estava explicant aquí en alguns casos. Hi ha colles que no han pogut pagar la quota de la coordinadora on és bàsicament per pagar l'assegurança i tota l'estructura tècnica i tots els serveis que ofereix la coordinadora i no s'ha pogut fer. Fins i tot colles grans, no només colles petites. Per tant, a dia d'avui, pensar en el cost que pot tenir fer assajos amb test abans s'ha plantejat, evidentment. Fa mesos que ho hem plantejat a la coordinadora i ens va arribar la possibilitat de poder-ho fer. Es va descartar per temes principalment econòmics i també a nivell ètics. ¿Vale? Ètics a nivell de poder donar la mateixa oportunitat a totes les colles, perquè si no comencem a fer diferències i no sé si les diferències han de venir gràcies a un pla que desenvolupi la coordinadora. La coordinadora està activa en tot moment i tenim el grup de treball Covid, com bé ha explicat l'Esther. Estem al tanto de totes les coses que van sortint. A dia d'avui, com dieu, els tests d'antígens no baixen del preu de 5 euros. Amb aquest preu és inviable completament. Si realment veiem que comencen a baixar, tots sou molt positius en que esperi que baixin, jo també espero, però no serà en el termini d'un mes o dos mesos. Això també n'estic segur. Per tant, la coordinadora continua treballant en això i continuem estant al dia per si, en el cas de que es pugui fer, poder organitzar un pla com aquest. Estem al dia, estem parlant tot amb les autoritats sanitàries. A dia d'avui també us he de dir que les autoritats sanitàries ni es plantegen en cap moment donar l'opció de fer coses com aquestes, perquè com bé ha dit l'Esther, hi ha un tema econòmic que sí, que la sala Apolo s'està fent, evidentment, perquè hi ha un tema econòmic que afecta a molta, molta gent. El tema dels castells, fins i tot podríem dir que hi ha un tema econòmic, perquè els castells mouen molts diners en molts aspectes, però sí que és veritat que si ara comencem amb assajos, els assajos no mouen res de diners. Simplement seria una oportunitat de tornar a la nostra activitat i de satisfer-nos a nosaltres personalment, però com deia l'Esther, no és una cosa essencial per fer-ho. També hi ha el debat ètic de dir, escolta, si ho fem, estem disposats a tenir el risc de que dins d'un assaig de castells es pugui estendre un virus per causa de que els tests aquests no són 100% efectius? Estem o no estem? Estem disposats a que pugui haver-hi gent afectada dins de les nostres colles amb conseqüències que són realment, com hem vist, molt, molt desagradables? No ho sé. Tot això és el que hem posat sobre la taula, hem valorat i de moment no ho veiem viable fer aquestes coses.
però el que us puc assegurar és que la coordinadora estem 100% perquè som els primers que volem tornar. I, sobretot, volem tornar totes les colles. No volem que sigui coses sectàries amb certes colles que puguin fer-ho o que no puguin fer-ho. Si les colles ho volen fer per elles mateixes, la coordinadora, de fet, el pla que hem tret són recomanacions, simplement. No podem obligar ningú. La coordinadora el que pot obligar les colles, simplement, és a tot allò que s'ha acordat en assemblea i s'ha acordat entre totes les colles, perquè al final la coordinadora són totes les colles. Per tant, aquí no s'ha aprovat res en assemblea ni hi ha cap tipus d'obligació de les colles. Per tant, cada colla pot fer el que vulgui i, a partir d'aquí, la coordinadora optarà per totes aquelles opcions que beneficin a tot el conjunt de les coses, evidentment. Molt bé, gràcies, Pau, perquè, a més, ens has fet arribar al final, pel que fa a l'horari marcat, al final de l'hora prevista, si no vaig errat, i demanaria si una última intervenció dels quatre ponents, allò des del ja, nivell de conclusions per entendre's, per anar tancant la taula rodona. Manuel Sant Romà, va. Jo, com que això queda gravat, voldria aprofitar per ensenyar una foto que no l'he pogut ensenyar a ningú, no sé si es veu. No, perquè tens el fons... No, clar, perquè tinc el d'això. Ara es veu, si no ho toques. Aquest és l'Àlex Arenas el 25 de febrer d'aquest any. Ho dic perquè aquesta foto jo vaig pensar que seria històrica i ho és. El 25 de febrer, perquè us feu una idea, és el dia que hi va haver el primer contagiat a Catalunya. I el senyor Àlex Arenas, el company Àlex Arenas, anava pels despatxos amb mascareta, que ens n'enfotíem d'ell. Ho dic perquè aquest senyor que després s'ha fet tant, aquest company que s'ha fet tant televisiu, no és que l'endivini, és que treballa amb dades, és un científic, treballa amb dades i fa prediccions basades en dades, no simplement en estimacions. Jo penso que en aquests moments les dades ens diuen que estem, vull dir, que com a societat estem fotuts, això no cal ser gaire espavilat, i les dades ens diuen que ho passarem malament uns quants mesos encara. Però també les dades ens diuen que venen, a mig termini, venen bons temps, globalment. Evidentment, pel que ho hagi passat molt malament personalment o econòmicament, doncs és difícil de dir això. Però com a societat, jo crec que vindran bons temps, perquè la pròpia ciència que ha avançat amb aquestes vacunes de nova tecnologia, insisteixo, les dues vacunes que s'estan començant a repartir són vacunes de nova tecnologia que obren uns espais potencialment impressionants, donaran per això i per molt més. Penso que el món casteller hauria de ser bastant menys conservador del que és. És normal que sigui conservador perquè ve de molt lluny i vol anar més lluny encara, que se'n diu, però penso que més enllà de les pors, dels riscos, de les dificultats, que n'hi ha moltes, hauríem de ser proactius i valents, que ja ho som, la valentia està demostrada, però la proactivitat no sempre, i penso que hauríem de actuar en funció de com aniran aquest any. L'any que ve, l'any 22, jo crec que serà ja un any, diguem-ne, entrant el més aproximat a la normalitat, però aquest any que ve serà un any de prendre decisions i d'anar-se acoplant a la realitat. Estic d'acord amb el Pau que, evidentment, les coses són canviants i es poden canviar, però, tot i que és difícil de fer previsions, jo penso que val la pena pensar en com els castells no es queden a la cua, esperant que pel fet que no són necessaris, tot i que algun casteller deia que fer castell, viure no és necessari i fer castells sí que ho és, però bueno, deixem de banda, els castells no són necessaris, econòmicament no donen calés, o si en donen, no donen pocs, els assajos són... no donen calés, tot això és claríssim. Però més enllà de tot això, penso que s'ha de ser proactiu i que espero que els castells ho seran durant aquesta temporada. La frase que deies està atribuïda a l'Isidre de Rabassó. Més aquesta última ronda, Esther Gea. Sí, jo crec que els castells, tal com els entenem, trigarem a fer-los. Crec que es podria potser invertir des de les colles temps en fer polítiques informatives de com funcionen potser les vacunes per aconseguir potser, no?, que tinguem molta gent que estigui disposada a vacunar-se, que ara mateix els percentatges de gent que no es vol vacunar són preocupants. I després, doncs, si plantegés fer uns estudis epidemiològics que siguin
hi hauria la possibilitat també que es pogués subvenciar des de grups de recerca que volguessin, estiguessin interessats, no?, en aquests estudis epidemiològics i des de institucions, no? Evidentment, això limita molt a grups, com deia el Pau, no? Això pot crear algunes diferències entre colles, que també és un altre debat, però crec que això, que de moment, com que per mi crec que estigarà a fer castells, sí que les colles podrien ajudar una mica a que arribem a aquest punt d'immunitat de ramat, fent informació de com funcionen les vacunes i de com funcionen els tests, no?, també. Àlex? Doncs bé, jo, gràcies Manel per la foto aquesta, que sempre vas dir que estava una mica boig i us vaig dir tothom acabarem amb la mascareta. Llàstima que no em vaig equivocar en aquell moment i hem passat tot el que hem passat. Bé, dit això, respecte al que estem parlant i al món casteller, mireu, quan arribi la vacuna sentireu a moltíssima gent dir jo no vull ser el primer, a veure què passa, se la posi una altra i jo ja ho faré. Doncs que no us passi el mateix amb els testos que arribaran, intenteu ser dels primers, feu un pilot que aprovarà Salut, compteu amb el suport meu incondicional i de molts altres científics que voldran veure com és aquesta experiència i us animo perquè teniu la valentia i sempre heu fet pinya a que tireu endavant. Té Roca. Bé, doncs acabem una mica la taula amb un cert optimisme. Sí que realment m'agrada sentir que d'alguna manera es veu com la llum al final del túnel en tot aquest aspecte que ens ha tocat viure. Sí que he dit que crec que hem de tenir una mica de cura, una mica com el que deia el Pau, no?, que totes les colles puguin tenir les mateixes oportunitats. És a dir, crec que és important que faci el que es faci, no tinguem pressa o no tinguem una pressa excessiva i es facin les coses malament i al final fins i tot podem acabar malmetent alguns dels valors castellers que ens han fet arribar on estem. Tot i així, estic d'acord, jo estic al costat de la ciència, per tant, evidentment, tot el que es pugui fer per tirar endavant i per donar compte amb el que s'ha de fer, però amb cura i amb seguretat. Doncs molt bé, deixeu-me que agraeixi la participació dels quatre ponents, a més del Pau Compervent, que s'ha afegit a última hora per, en fi, aclarir les coses relatives a la coordinadora. Àlex Arenas, moltíssimes gràcies per haver participat i, deixa'm dir, des del punt de vista de persona de lletres, per la claredat dels teus missatges al llarg de tots aquests mesos en què t'has convertit en personatge mediàtic. No sé si de grat o per força, però, en tot cas, en fi, és dels que has parlat clar i, per tant, això sempre és d'agrair. Gràcies. Gràcies. Gràcies també a Esther Gea. Aquí encara fa sol, no sé, Oxford, que abans deies que feia molt mal temps. No, seguim igual. Seguim però igual. Però és dia d'aquells de vent, eh? Aquí al Camp de Tarragona, el mestral a vegades es fa una mica pesat. Forma part també de l'ADN Camp Tarragoní, però a vegades no caldria tants dies seguits, per entendre'ns. Escolta, molta sort amb la feina i que aviat ens puguem veure per les places, eh? Gràcies, igualment. Manuel Sant Romà, gràcies també. Gràcies per l'optimisme. Em sembla que eres tu que has dit que el mes de setembre podríem veure els primers castells. No, que això... ho ha dit l'Ester. L'Ester ha dit el mes de setembre, que ha fet somriure a l'altre Ester. Jo he dit començar a fer castells, que és diferent, eh? Una altra cosa és si, allò que dèiem, no? El començament, que aquests 3-4 de 8 que m'explicava jo que s'han vist aquest any 2020, jo crec que s'han de posar en valor perquè costarà molt tornar a veure castells de 8. El primer castell de 7 l'haurem de celebrar com si fos el 5 de 10. Jo aposto que el 4 de 8 aquest any, per dir alguna cosa, el tornarem a veure. No aquest any 19, aquest any 20, sinó el 21. El 21. I segurament no una vegada, sinó més. Si el calendari que heu dibuixat una mica entre tots de setembre, octubre, novembre, la cosa és, jo crec que si es pot assajar sí que hi pot haver opció de veure castells una mica grans. Altra cosa és que algunes diades, en fi, per calendari encara no es podran fer o no es podran fer en condicions, però vaja, ja es veurà. Insisteixo, moltíssimes gràcies.